Martorelles, Sant Fost, Mollet, Les Franqueses i juntament amb Cardeu s'han convertit per 3 dies en les seus del primer torneig en el futbol nacional Golden Cup. En aquest torneig hi participaven diversos equips de l'estat espanyol, com ara Real Societat, Rayo Vallecano o el Villarreal. També podríem trobar, entre altres, a l'Espanyol. En les categories de pre-Benjamí, trobem en el grup A, Espanyol, Martorelles, Sant Fost, Les Franqueses, Llerona i Vilanova del Vallès. El grup B, Mollet, Sabadell, Palau-solità i Plegamans i Vilanova del Vallès. Els resultats van quedar de la següent manera. Finalment, la final de pre-Benjamí es va disputar en el camp del Martorelles. Primer classificat, Sabadell. Segon, Mollet. I tercer, Espanyol. Resultat de la final de pre-Benjamí, Sabadell 2, Mollet 1. Possiblement una de les finals més igualades, entre dos molt bons equips, amb bon joc i amb un resultat final ajustat, que reflecteix el potencial dels equips. Volem destacar l'esportivitat dels dos bons equips, ja que en la fase prèvia van competir a gran nivell. A la categoria de Benjamí, els partits de classificació es van disputar a Sant Fost i els quarts semifinals i la final es va disputar a Cardeu, juntament amb els alevins, que també a la fase prèvia de classificació es va disputar a Mollet. En el grup A tenim Sabadell, Fundació Mercet, Palau-solità, Espanyol i Sant Fost. En el grup B, Les Franqueses, Martorelles, Sabadell, Rayo Vallecano i Mollet. En l'últim, amb el grup C, Llerona, Cardeu, Vilanova del Vallès, Mollet i Sant Fost. Els resultats van quedar així. Primer classificat, Fundació Mercet. Segon, Mollet. I el tercer, Rayo Vallecano. Resultat de la final, Fundació Mercet 5, Mollet 2. Dos equips que demostren que a Catalunya la salut a nivell futbolístic dels seus equips és immillorable. Una de les millors escoles de tecnificació del país contra el millor exponent per potencial de la comarca del Vallès Oriental. Gran barreja i gran constant i malgrat el resultat final, grans detalls futbolístics i moments a primera en aquesta gran final. On estem? Per al que fa als equips de la BIT, tenim a tres grups. En el grup A, Sabadell, Europa, Cardeu, Martorelles, Villarreal i Sant Fost. En el grup B, Les Franqueses, Granollers, Palau-solità, Mollet i l'Acadèmia de Futbol ITF. I per últim, Llerona, Fundació Mercet, el Sant Andreu, Sant Fost i l'Acadèmia de Futbol ITF. La final es va disputar també a Cardeu, primer classificat Villarreal, segon Sant Andreu, el tercer Fundació Mercet. Resultats de la final, Villarreal 1, Sant Andreu 0. Partides entre dos grans equips, gran equip del Villarreal mostrant el seu potencial durant tot el torneig, on s'ha enfrontat el Sant Andreu, que ha demostrat que a Catalunya el nivell no només és del Barça i de l'Espanyol. A la categoria d'infantil tenim dos seus, Martorelles i Cardeu, i per finalitzar la final es va disputar a Mollet. En el grup A, Sant Fost, Mollerussa, Palau-solità, Espanyol, Mollet i Maieu. En el grup B, Fundació Mercet, Cardedeu, Martorelles, Real Societat i l'Europa. Passem a saber els resultats. Primer classificat, Real Societat. Segon, Fundació Mercet. Tercer, el Manlleu. Resultat de la final, Real Societat 2, Fundació Mercet 1. En els infantils i cadets, la Real Societat ha aconseguit el doblet en aquesta primera edició del torneig. Final de qualitat i amb un Fundació Mercet que ha ofert un gran nivell en el seu joc durant tot el torneig, ben treballat, amb jugadors de potencial i que ha jugat de tu a tu. Els cadets es disputaven la primera fase a Les Franqueses i els quarts de final, les semis, i la final es va disputar a Mollet. El grup A, Cardeu, Selecció UEI, Palau-solità, Cornellà i Mollet. El grup B, Llerona, Les Franqueses, Martorella, Real Societat i la Gramenet. El primer classificat, Real Societat, el segon, Gramenet, i el tercer, Selecció UEI. Resultat de la final, Real Societat 1, Gramenet 0. Felicitats a la Real Societat, que ha tingut davant un equip sòlid i ben treballat, que en cap moment els hi ha posat les coses fàcils.
gran partit entre dos grans equips al camp municipal de Mollet del Vallès. Muri, no te lo mires tanto, chato. 3-1. Venga. Són ells els que tenen que decidir. No són els centrals els que tenen que decidir. I quan donem una pilota llarga, donem una pilota llarga. Una diagonal llarga. Llarga, cap a la velocitat. Aquest torneig ha estat organitzada per l'empresa Eventually Sports Events, SL. La valoració d'aquest primer torneig és positiva i ens confirmen que hi haurà un segon torneig de cara a la temporada que ve.